L'artista santanyene Llorenç Garrit ha començat avui la seva intervenció artística a la plaça de Can Flor de Pòrtol. La pluja i el mal temps d'aquest dilluns li varen impedir començar el seu mural per la igualtat del Dia de la Dona, però avui matí ha començat a perfilar-lo baix l'atenta mirada d'alguns portolans. Inspirat pel cantant Joan Manel Serrat i la seva cançó L'Olivera, el mural plasmarà una d'aquests arbres amb el vers de la tonada. Sola, fa vent, de vent a vent, feliç de ser lliure i salvatge. L'artista preveu que divendres pugui estar a cavall. També és un homenatge a les dones aquest mural de Llorenç Garrit. Després de 3 dies de feina a la plaça de Can Flor, aquesta intervenció és un clam a la igualtat. L'obra està inspirada en la cançó de Joan Manel Serrat, L'Olivera, i l'artista ha relacionat la dona i el paisatge mallorquí representat en aquest arbre amb fesomia femenina. Garrit prepara ja la seva pròxima exposició presencial pel proper mes de juny a Santanyí.